fantasmàtic. Autor: Estrella Rocco. Germins més brut és el fantasma més brut del món i fastigós. Viu en un castell tan brut com ell mateix, amb 1000 aranyes i 100 ratpenats. Li encanta ser brut, fins que arriba una nova veïna, Anna la neta, i s'enamora molt d'ella. Germins més brut rep les calabasses més grosses de la seva vida i no vol rendir-se. Primer va netejar tot empezant per si mateix. El llençol es queda blanquíssim. Després neteja tot el castell, a les aranyes i als plats penats. Fa tot per a conquistar-la. Escriu-li cartes, donant-li regals originals i sobretot per mostrar-li que havia canviat. Finalment, la senyoreta Anna la neta va accedir a casar-se amb ell. I són molt feliços i tinguen 16 fantasmets. Fin.